Merche de Sant Celoni, no? Merche, o va treballar a Sant Celoni? Com es diu vostè? Jo, Fernando. Ah, mucho gusto, Fernando. Però ja pot parlar català, eh? Ah, Jo el gràcies. que passa que no el parlo molt bé. I aquí en Joan Pujol, un gran porter. Joan I Pujol. millor persona. Ex. Home, Pujol és un cognom bastant... Ja veus. Espectacular, eh? Sí, sí. A la cabina de l'AVE serà semblant o no? És molt semblant, molt. Ah, El que passa que tenim una pantalla més i això en funcionament. Ara acabat el 60, accelerarem una mica, però deixarem un altre, perquè hi ha un altre 60 més cap allà. I després ja d'aquest, I això ja funciona, pot funcionar sol? no. O necessita sempre algú que li... Sí? I que duri, eh? No, millor, si no la feina Que malament, duri, eh? Sí, no malament. i que duri. Bueno. els trens japonesos ara els volien fer automàtics, no? Tots? Sí, Algú no, em sembla que hi ha algú n'hi ha, ja. Sí. no, ja hi ha algú. Sí, que ho proven. És que clar, veus aquesta recta i és que és tentador, Sí, però tenim un 60 abans del pont. Vale. Si no es podria anar aquí 130. 130, no? El màxim que tenim aquí és 160, però hi ha trams, ja ho fica aquí, hi ha trams que no. Us penjaré al YouTube, eh? Ui, ui, ui. Sí, que Pobre fora. de tu que et pengis el que se t'ocorreixi. No, jo no puc sortir. No. La imatge a mi m'és igual, perquè no, si no es veu l'hora ni res, és Per això, igual, per però això. jo no puc, Això Joan, sí que- diré que ets del Barça, eh? Pobre això no, Ah. Vale. Uf. Això no, Veig que tampoc és del Barça, eh? Tu també diré que ets del Barça, eh? Jo sóc més a prop vostre. Ah, vale. Sí, No, a veure, a mi m'agrada un equip modest, no m'agraden els grans equips. I a mi el Barça i el Madrid pues, no me diuen res. Tu què passa al Girona que no paguen? I surt el jugador rajant. M'agrada Ara, aquesta mulla, pregunta, mulla. m'agrada aquesta Pues ara pregunta. contesta-la amb el telèfon Sí, enxufat. amb el telèfon enxufat ara Home, i contestaré. tant. El Girona Jo Vista soc Alegre periodista. sí que... Sí, hi ha allò sí que era afició i un estadi. Allò era afició. Igual que Figueres el Far era d'afició. Ah, era Ara, afició. Ni Vilatenim ni Montelivi. Si Girona té un camp que encara no està acabat i ja ha Ho fotut... va estar, però... ja ha fotut el Perdoni, bàsquet. l'estadi de Vilatenim, l'estadi de Vilatenim